Sobre temes que considerem interessants, que penso que preocupen, amoïnen a molta gent i a tots, diríem, a tots i a totes. Sí, la vida i la mort estan presents, l'amor i l'odi estan presents sempre. I per tant, si entenem per ego la part conscient de nosaltres mateixos, home, el que ell diu, no, hem de fer tot el possible perquè l'ego sigui un instrument d'assolir fites. No? Mm. Ara bé, en l'ego o en nosaltres també conviuen altres pulsions, altres elements que fan que no estan tan a favor nostre. I amb ells tenim que tenir molt de cuidar-ho, perquè a la vegada que cosa, no la volem. I sempre estem jugant amb aquesta història d'intentar que els elements que nosaltres pensem conscientment que són a favor nostre siguin mani. També coincideixo amb això de la importància que se li ha donat d'admetre que la teva vida és una contradicció constant, és a dir, si més no, intentar trobar l'equilibri, però disposem de temps suficient per pensar en això. Ens podem permetre el luxe d'en una vida que t'està marcant dia a dia, minut a minut, el que estàs fent, parar, seure'ns, pensar realment com aconseguim, no, aquest equilibri. A mi és una de les coses que em copsa més. Fer-ho. I quan veus a gent més jove que tu, perquè se suposa que amb l'edat assumeixes certa responsabilitat de tu mateix o t'hi trobes una mica més bé. L'evitació dels errors, però has ficat allà els mateixos errors de sempre. Sí, sí. No? La pedra és repetint automàticament. Exacte, compulsivament, una repetició compulsiva. Vull dir que l'única manera de sortir d'això és la reflexió, és que si no tenim l'eina de... I l'atenció, on tens posada, on tenim nosaltres posada l'atenció mentre ell parla. Nosaltres ara, mentre ell està parlant, estem escoltant, i de què som conscients? Del peu que ens toca al terra som conscients, fins que jo ho he dit. Quantes coses tenim fora de la consciència? On tenim posada l'atenció? La tenim posada en ell, amb tota la informació, vist des de la perspectiva de la seva experiència i amb el respecte que es mereix per entendre la seva experiència i no estar ja pensant en com respondre-li, en com interrompre. Això és una llego, perquè jo veig que... No, això no és llego, Jo veig que aquesta pregunta o aquesta que hem llançat donaria tant de sí realment per fer un debat sol dedicat a això, perquè com tu molt bé has apuntat abans, parlem de què és l'ego, què entén cadascú, no?, de nosaltres, de l'ego en concret. I jo crec que el meu ego no és el meu principal enemic, naturalment em faltaria més i no quin susto, però sí que sé que el meu ego, que no és el que jo penso que sóc o el que jo sóc, sinó tot això i més, és a dir, tot el que els altres també diuen de mi, tot això sóc jo, en definitiva, que abans ho heu dit, jo puc pensar que el conec molt bé i resulta que aquella persona només la conec jo, els altres veuen una altra banda. Una frase de Confuci aquí que deia, fes allò que estimes, deixaràs de treballar. O sigui, deixaràs una mica, si fas allò que estimes, te sentiràs bé amb tu mateix, seràs feliç entre cometes i realment doncs, això també et revertirà en els altres. No? En aquest sentit, doncs, aniria una mica per aquí. Àngela? Doncs jo, la meva vida seria tornar a que sigués un cercle. O sigui, he nascut i vull madurat, de fer gran i cada vegada, en comptes de fer-te més gran, ser més jove i arribar a ser nen quan morir. Això ho veiem tots. Ja ho tens, el nen. Que sortiré el nen. Jo volia dir, potser, com a última frase, que ens adonem que nosaltres som singulars. No hi ha ningú com nosaltres. Com tu, com ell, com el de més enllà, no hi ha ningú en el món. I per tant, les solucions que trobem tant en l'obtenció de la nostra satisfacció com en la delimitació dels nostres límits, són singulars nostres. Cadascú té els seus. Així és com el jove necessita estar jugant a ultrapassar els límits, perquè fins aquí ja sap el que hi ha, que té a veure amb una cosa que ell vol superar. Vull dir, ell està buscant fora dels seus límits, allà on ell serà adult, estarà fora dels límits. A l'adult, els límits, ultrapassar els límits significa buscar coses noves. Buscar coses, no per trobar-se en si, també per trobar-se,
però per cap fer camí. I un altre, el Pascal, que deia que el cor té raons que la ment no pot comprendre. Són dues frases una mica misterioses, potser perquè la vida, l'amor i les coses importants de la vida també són un misteri, no? Aquesta segona frase és el que hem parlat avui, eh? Exacte. Que el cor té raons que la raó no... Que la raó no entenc. Que es coneix, justament allò, la part conscient i la part inconscient de nosaltres mateixos. Mm-hmm.